L'Associació Valenciana d'Agricultors, ABA-ASAJA, manifesta la seva sorpresa davant l'anunci d'amenaces de sancions econòmiques i penalitzacions d'ajudes dirigides als agricultors. D'una banda, l'Ajuntament de València ha llançat una campanya d'obertures d'expedients sancionadors, amb quanties de fins a 300 euros a aquells propietaris de camps abandonats que es troben en mal estat de manteniment. Una sorpresa més tenim, una vegada més, per part de l'Ajuntament de València, que ens criminalitza i creiem que és una injustícia, que nosaltres som realment les víctimes, no som el que provoquem els problemes, sinó que nosaltres quan abandonem unes parcel·les és per la falta de rentabilitat i així són els que saben donar i fer amenaces i que ens volen penalitzar quan creiem que el problema no és dels agricultors, sinó el problema és de la pròpia administració. La Conselleria d'Agricultura, d'altra banda, també va advertir ahir els arrossers del Parc Natural de l'Albufera de pèrdues d'ajudes europees si no enterren la palla de l'arròs arrossegada per les pluges a les seues parcel·les, és a dir, si no introdueixen aquestes restes dins del sòl per a provocar un excés de matèria orgànica. ABA-ASAJA recorda que els greus problemes econòmics, socials i mediambientals que està generant la gestió de la palla de l'arròs és responsabilitat de les pròpies administracions. El tema de la palla és un problema que ve de molts anys enrere, que les administracions que han hagut i la que n'hi ha són incapaços de trobar una solució i la solució és ben fàcil. No podem fanguejar ara en el toll de palla que n'hi ha perquè l'únic que provoquem és llevar a l'aulla l'oxígeno que li fa falta, aulles negres, que la solució és retirar un percentatge important de palla i el resto cremar ordenadament. Això és el que demanem del sector i és l'única manera de que les aulles estiguen netes i límpies. ABA-ASAJA retrau al Consistori de València i a la Conselleria, que dirigeix Mireia Mollà, d'estar més preocupats per criminalitzar el sector agrari i per recaptar impostos que per a proporcionar solucions que afavorisquen una sostenibilitat de l'activitat agrària en els seus territoris. L'associació es recomana prendre exemple de l'Ajuntament d'Algemesí, el qual ahir va anunciar ajudes de 100 euros per fanecada per adquirir nous patrons i portar així una adequada reconversió varietal.